Bon dia i en primer lloc donar les gràcies sempre als mitjans de comunicació per la seva assistència. Hem convocat aquesta roda de premsa per donar a conèixer la programació de la Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere 2021. M'acompanya el nostre alcalde Guillem Alsina, que després farà la seva intervenció. Com ja sabeu, aquesta Fira i Festes serà del dia 19 al 29 de juny. Tenim 21 representants, 14 menuts i 7 adults. Per primera vegada a la història tenim un rei infantil. La gent ja ho està esperant, no? I a partir de demà a les 12 podrem tindre els llibrets de festes a l'oficina de turisme. I avui ja es publicarà a les xarxes socials de l'Ajuntament el programa per a que la gent el puga descarregar. Aquest any les festes seran diferents, però no per això hem deixat d'oferir una programació a l'altura d'aquestes, no? Pensant en totes les franges d'edat. Sí que hi ha moltes activitats musicals, esportives, culturals, per a tota la família, per a totes les edats, i donar les gràcies a la col·laboració de les entitats que ho han ficat molt fàcil, la veritat. Tindrem diversos escenaris, l'envelat del port, l'envelat de la Mediterrània, que és on es ficava el meson de la tapa. L'hem reinventat i formarà part d'un dels escenaris de la programació. També l'envelat de l'Atlàntic, el Vinaròs Arena i l'Auditori. Tots ells compten en el seu pla de contingència per controlar l'aforament i que siguin espais segurs per a tota la ciutadania. En cada acte es farà el control de temperatura i desinfecció de mans i a més es tindran que traure les entrades prèviament per a que puguem fer aquest control d'aforament. Les entrades seran totalment gratuïtes i es podran recollir a la planta baixa de l'Ajuntament. I l'horari sí que el determinarem avui i demà ja a les xarxes ho publicarem per a que la gent puga recollir les entrades. Serà un horari de matí i un horari de vesprada per a la gent que treballa o que no puga conciliar un poc, que tinguin aquesta opció de poder vindre a recollir les entrades aquí a l'Ajuntament. Com sempre, el dia 19 donarem inici a les festes en la proclamació de la reina, rei, dames i cavallers. La gala estarà conduïda per Neus Bordes, perdó, i la mantenedora de festes serà Jessica González, que això ja vam anunciar-ho la setmana passada. Després, el dia 21, tindrem el sopar de gala. Aquest any, per les restriccions, no podem fer el sopar de gala a l'envela de festes, com tots els anys, ja que vam fer la consulta a conselleria i no ens van autoritzar, ens van recomanar que no ho faríem allí. Llavors ho farem al Club Nàutic. Com tots els anys es va oferir a l'Associació d'Hostaleria elaborar el menú, però aquests anys no ho faran ells. Sí que col·laborarà l'Associació de Pastissers, que s'encarreguen de fer el postre, i el menú l'ha elaborat el restaurant del Club Nàutic. Després, el dia 22, tindrem l'homenatge de les reines i dames de fa 25 i 50 anys. No tindrem el sopar a la fresca perquè per les restriccions no podem fer-lo, però sí que volem fer aquest homenatge perquè elles tinguin aquest protagonisme. No? Després, el dia 23, serà el de la rebuda de la Flama del Canigó, com tots els anys aquí a la plaça de l'Ajuntament. I una novetat que tenim és l'acte que es farà de Carnaval el dia 24, que es ficaran les imposicions de corbatins del Carnaval 2021, es ficaran els corbatins a totes les comparses i es farà l'entrega del Carnestoltes d'Or a Anna Castan. Com enguany no hem tingut Carnaval, sí que per a que les comparses tinguin els corbatins, doncs hem pensat de fer aquest homenatge al Carnaval de Vinaròs. I el dia 29 sí que ja tindrem el final de festes, no? I aquest tancament de les festes en els focs artificials. En quant a la programació, hem mirat, no?, per totes les franges d'edat, com he dit abans. Seguirem en la programació de Bandarres, que és un estil de música més rock. Són grups locals i comarcals, actuaran 3 dies. Se farà aquest any a l'envelat de la Mediterrània, com he dit, serà l'envelat del meson de la tapa que es ficava anteriors anys. Totes les actuacions seran a partir de les 10 de la nit. El dia 20 tindrem l'actuació de Niua Song, Tribu Trip i Adri Guti i Xavi Beltrán. El dia 21 tindrem a Palo Domado. El dia 22, la Casa de los Astros. Després també tenim diferents actuacions en directe a l'envelat de festes, al port,
L'horari encara està per determinar. El dia 25 serà a Ciutat Jara, el 26 de la FEI de Crab Apples. Allí sí que al llibre de festes hi ha una altra actuació en directe, però per problemes en el grup hem tingut que reprogramar-ho. I el dia 27 tindrem a Kiko Veneno. Aquest any, també com a novetat, hem volgut donar, no, aquest protagonisme als xiquets, que són uns dels més afectats també durant la pandèmia, i hem creat un espai que es diu Festetes. Les activitats es duran a terme a l'envelat de la Mediterrània i seran a partir de les 6 de la tarda. El dia 23 tindrem l'actuació de Dani Miquel, el 24 de Trobadorets, 26 i 27, perdó, la Trup Malabú, el dia 26 en la funció Oniricus i el 27 en Sonata Circus. Després, el dia 25, la policia local ha organitzat una jornada de portes obertes. Aquesta activitat es durà a terme a l'envelat de l'Atlàntic i després també a la carpa de la Mediterrània tindrem diferents activitats i xerrades sobre maternitat i lactància. Després hem organitzat altres activitats al Vinaròs Arena per a tot, bueno, més que per a adults, i també tenim un musical de Gisela per a xiquets. El dia 23 tindrem l'actuació de l'orquestra Centauro, després el 25 un espectacle d'hipnotisme i hipnosis de Toni Pons, i el dia 28 un musical de talent. També m'agradaria comentar que el dia 18, abans de començar les festes, es farà la promoció del 2x1 de la fira. El nostre alcalde després explicarà molt bé tots els protocols i que es durà a terme a la fira. I després també comentar que hi haurà una franja horària el dia 22, per a una franja horària sense estímuls, sense música, sense sirenes, de 7 a 9. I després, simplement per acabar, donar les gràcies a totes les entitats que han participat en aquestes festes, que s'han implicat molt, m'han ajudat molt, i després també membres del Consell que també m'han ajudat molt. Moltes gràcies i li dono la paraula a Guillem. Ja. Com ha comentat Paula, gràcies a la premsa per vindre a cobrir aquesta roda de premsa, que la veritat que és especial per a nosaltres, perquè després de no tindre les nostres festes patronals al 2020 és un dia important poder anunciar que a partir del 19 de juny comencem el que són les festes de Sant Joan i Sant Pere 2021. Primer que res, voldria agrair i posar en valor la tasca de Paula com a regidora de festes, perquè la veritat que no ha estat gens fàcil poder casar tot el que són les actuals restriccions o normatives que ens venen des de la Conselleria de Sanitat amb la voluntat i les ganes de poder celebrar les festes patronals. De la mateixa manera, als familiars dels cavallers i de les dames que s'han volcat, i la veritat que tenim a les dames i cavallers xiquets i xiquetes molt valentes que saben que, i tot que serà unes festes restringides, han volgut participar i tirar cap endavant les nostres festes patronals, i de la mateixa manera a la comissió de festes, perquè també s'han volcat al costat de Paula per a que tot surti, creiem que de lo millor possible, perquè la veritat que, com comentava abans, estem bastant coartats a l'hora de poder celebrar amb una certa normalitat aquestes festes de Sant Joan i Sant Pere. Fent 5 cèntims de lo que serà el dispositiu de seguretat, que com sabeu, el dimecres tenim la Junta de Seguretat, que estarà present la Guàrdia Civil, policia local i també de gent, o en aquest cas la subdelegada del govern de Castelló. Després d'aquesta Junta de Seguretat, el regidor de Governació, Marc Albella, i el cap de la policia local faran una roda de premsa molt més extensa per explicar tots els dispositius cara a les festes del 19 al 29, i només recordar, només ressaltar, que en tot moment la seguretat està planificada, està ja acordada en els mandos de la Guàrdia Civil i de la policia local per a que tot surti correctament. Hi haurà un reforç de patrulles a peu. El dia o la vespre de Sant Joan es permetrà baixar a la platja, però sempre en aquest control de la policia se podrà baixar a fer el que són els sopars, sempre de manera controlada i ordenada, i per tant agrair també el que és el treball i la voluntat de la policia local i de la Guàrdia Civil per a que tot surti el més bé possible. Després, parlant dels aforaments, com ha comentat Paula,
tenim 5 escenaris, que estarà la Carpa de l'Atlàntic, que hi haurà un aforament de 300 persones, l'Envelat de la Mediterrània i el Fora Foral, el que era el Mesón de la Tapa, també tindrem un aforament al voltant d'unes 300 persones. A l'Auditori Municipal, com sabeu, són 103 persones les que ens caben. A l'Envelat de Festes, que serà la Carpa del Port, unes 600, i a la plaça de Bous al voltant de 500 persones. Sempre, com hem comentat, en aforament controlat, en presa de temperatura, tots els protocols que es marquen des de Conselleria de Sanitat per a que no tinguéssim cap ensurt i en cas de que tinguéssim algun positiu, tindre a totes les persones controlades en aquest moment que ha passat el que és el possible contaminació o infecció. Després, com hem comentat, el de la fira, tindrem el Reial de la Fira, les atraccions seran gairebé les mateixes que tots els anys, sí que estarà tot acotat en valles, el recinte estarà tancat, hi haurà un accés que estarà amb un controlador d'accessos que també farà aquest control ordenat d'accés amb el que és la regulació de temperatura, noms i cognoms, perquè la gent pugui gaudir del que és el Reial de la Fira amb total garantia. Tindrem també una persona de seguretat privada pegant voltes per dins del que és el recinte per a controlar que la gent també complisca les normes sanitàries. Després, una de les qüestions importants que hem volgut implementar aquest any és la qüestió del soroll. Sempre hem viscut el que és el Reial de la Fira com una competició al final de les atraccions, a veure qui posava la música més forta per a que no se'l mengi el del costat. Aquest any hem aconseguit pactar amb els feriants que la música sigui comuna, així evitarem també aquesta competició de soroll. Tindrem un sistema de música que ens garantirà que totes les atraccions siguin sempre la mateixa i així, diguéssim, un fil musical per a garantir que no tinguem que pujar el volumen més de lo normal. Com ha comentat també Paula, el 22 de juny la franja horària per a les persones en hipersensibilitat serà de 7 de la tarda a 9 de la nit. També farem aquesta prova pilot per veure, perquè sabem d'experiències en altres poblacions que ha funcionat molt bé i també la volem implementar al nostre Reial de la Fira. I després, ja per acabar, perquè no tinc... Paula, crec que ho ha explicat bastant bé tot el que és la programació, agrair, com sempre, els agraïments, en aquest cas, a la Brigada Municipal, que, com sempre, són dies de moltíssima feina per a la nostra brigada, Policia Local per l'acompanyament i a la Guàrdia Civil, que en tot moment ens estan fent en matèria de seguretat, i després a les empreses encarregades de el que són els serveis del nostre municipi, neteja viària, jardineria, perquè també se'ls està girant uns dies bastant complicats, perquè no només són la qüestió d'implementar aquestes mesures de seguretat en la regidoria de festes, sinó que també aquestes empreses també se tenen que adaptar a tota aquesta normativa. Per tant, com a alcalde de la ciutat, fer una crida a la gent de Vinaròs i a la gent que ens visitarà en aquestes festes. Celebrem Sant Joan i Sant Pere 2021. No seran unes festes normals, podem dir que són unes festes de transició esperem, cap al 2022, que tinguéssim ja quasi una normalitat al 100%, i per tant, paciència, demanem també comprensió. No seran les orquestes que han viscut sempre amb les nostres familiars, amb els nostres amics, serà sempre sense begudes alcohòliques, sempre veient el que són els espectacles de manera assentada i, per tant, demanem paciència. S'està fent un gran esforç per part de l'Ajuntament, per part en concret de la regidoria de festes, perquè tot surti correctament i que la gent de Vinaròs i de la comarca puguin gaudir de les primeres festes patronals després d'aquesta malaïda pandèmia i, per tant, desitgem això, no? Que la gent tingui comprensió, que tingui paciència, que les gaudisca en coneixement i, per tant, això. Felicitar de nou a Paula pel gran treball que s'ha fet i demanar a la gent que ens visite i, sobretot, que gaudisca dels actes, perquè s'ha treballat per fer una programació atractiva i adaptada als temps que es toca viure.